Estem ací precisament a l'Albereda del port amb el líder de Más País, Íñigo Errejón, i María José Picó, recentment diputada al Congrés. Segur que l'aliança que tenim al Congrés farà que aquelles inversions que necessitem així a la ciutat i també el finançament de l'Estat a la comunitat autònoma pugui ser més realitat del que realment estem en aquest moment, en el que ningú ens fa cas. Tenim aliats allà i pensem que això hem d'aprofitar-ho. Bé, doncs molt content d'estar aquí convidat pels companys i les companyes de Compromís, en Pepe Gil, candidat de Compromís a l'alcaldia de Sagunt, d'estar aquí al port de Sagunt, explicant, en realitat, coses molt bàsiques que portem molts anys fent. Hacen falta diputados valencianistas que defiendan una financiación justa para el país valenciano, que vive como las pobres y paga como las ricas. Y hace falta una fuerza política arraigada en el territorio que tenga por encima de todo la lealtad con los valencianos y con las valencianas para equilibrar la balanza, para garantizar la igualdad de oportunidades, hayas nacido en una familia privilegiada o hayas nacido en una familia trabajadora, y para garantizar que el país valenciano no vuelve atrás, no vuelve al cemento, no vuelve a la corrupción, no vuelve a los pelotazos, no vuelve al maltrato, sino que sigue una senda de justicia social, de transición ecológica, de modernidad y de avance en derechos para todos. Así que todo mi apoyo, compañeros y compañeras. Bueno, bon dia. En primer lloc, moltíssimes gràcies a Íñigo per vindre al port de Sagunt. Al nostre municipi de Sagunt és un suport molt important i, com sabeu, al Congrés dels Diputats formem part del grup plural des d'on defensem unes polítiques d'esquerres, les inversions per al País Valencià, unes inversions molt més justes que farien que nosaltres tinguem un major desenvolupament també en aquesta reindustrialització que hem començat, una transició ecològica justa pensant sempre en les persones. Com sabeu, vaig prometre el meu càrrec com a diputada de Compromís en substitució de Joan Baldoví la passada setmana i per a mi és una prioritat tant el patrimoni de Sagunt com el patrimoni industrial del port de Sagunt, el qual he defensat des de molt jove perquè pense que és un patrimoni fonamental que també és la nostra història. És un patrimoni que marca la nostra història i que l'hem de recordar. Aleshores, vaig formar part del col·lectiu per una gerència pública amb molta gent d'ací del port de Sagunt. Tenim molta gent compromesa, aquesta lluita sindicalista per la qual se caracteritza el port de Sagunt. Aleshores, des del Congrés també vaig a defensar aquest patrimoni industrial del port de Sagunt alhora que el desenvolupament econòmic.